Molt bona tarda, moltes gràcies per ser-hi una altra vegada, una altra tarda junts. Haig d'agrair, com sempre, a la Diputació de Barcelona, que és qui impulsa aquestes sessions a través de la xarxa de pobles i ciutats per la sostenibilitat. També agrair al Consell Comarcal del Bages, agrair també a l'Agència Comarcal de l'Energia del Bages, que justament tenim, com cada setmana, haig d'agrair, com sempre, a la Diputació de Barcelona. Un moment, això, que si no se m'acoplava, perdó, Perfecte, seguim. Com us deia, llavors avui, justament, és l'últim dia de tota una sèrie de 5 sessions. En aquestes 5 sessions hem parlat una mica de tot i hem parlat, sobretot, d'energia, que era el que volíem transmetre-us a vosaltres. Hem intentat tenir des del primer dia un fil conductor en el qual entenguem que el canvi de model, en aquest cas de consum energètic, depèn de tots nosaltres. O sigui, tots els ciutadans tenim coses a dir, perquè cada ciutadà té un model i un estil de vida que té implicacions ambientals, socials, econòmiques i fixeu-vos que està tot interrelacionat. Anem a veure avui, perquè en parlarem de vehicle, si ha arribat l'hora de comprar un cotxe elèctric o no, anem a veure i intentarem fer una mica de reflexió sobre la mobilitat. La mobilitat és bastant complicada. O sigui, la mobilitat és sempre difícil i n'hi ha zones més difícils encara. Llavors, jo començo preguntant. Ja sabeu que m'agrada preguntar i m'agradaria que em poséssiu directament en el xat. Quants cotxes teniu a casa vostra? Si teniu un cotxe, si teniu dos, i si teniu algú que sigui cotxe gran, tipus 4x4 o similar. M'agradaria saber una mica perquè així ens situem si teniu un cotxe, dos, tres, o si no teniu cap. Si no teniu cap cotxe, també m'agradaria saber-ho, una mica per veure la mobilitat en el Bages com és, d'acord? Llavors jo us vaig preguntant, vale? Vinga, passem. La primera imatge. Molt bé. Què farem avui amb justament la mobilitat en el Bages? De què parlarem avui? Molt bé, aquí quants cotxes teniu? Fantàstic. Avui parlarem del model energètic actual i conseqüències. Model de transport, que és molt important, com ens transportem, com ens movem, què podem fer, o sigui, quines opcions tenim, fixeu-vos, transport públic, bicicleta a peu, conducció eficient, cotxe elèctric i una mica de conclusions generals, molt bé, anem a veure. Primer, no oblidem, el nostre model, en aquest cas de transport, està molt basat en la crema de combustible fòssil, en aquest cas petroli, gasoil i benzina. En principi, això, què vol dir? Que estem cremant massivament un combustible extremadament contaminant que genera uns quants contaminants que en parlarem una mica més endavant. Anem a veure com es reparteix això. Torno a recordar, que ho vaig fent de tant en tant, que la situació actual és que hem augmentat un grau respecte als nivells preindustrials. Vol dir que en els últims 150 anys, especialment els últims 50 anys, ens hem desenvolupat a saco des del punt de vista de consum energètic. Industrialment hem crescut molt, monetàriament també, però alhora també hem accelerat el que se'n diu canvi climàtic, perquè estem emetent els gasos d'efecte hivernacle, els G, quan llegiu GEH, són els G, gasos d'efecte hivernacle. Molt bé. Clar, objectiu pel 2030, reduir el 50% les emissions. És un objectiu de tota la societat, no és un objectiu polític, ni és un objectiu tan sols industrial, és un objectiu de tothom, que hem de tenir clar que si no ho canviem entre tothom, això serà impossible de fer. I llavors el clima, el que s'està passant és que s'està desbordant. Estem arribant a situacions de clima absolutament desbordants, en les quals podem trobar que segurament si no posem mesures, el més probable és que no siguem capaços de parar aquest canvi climàtic, que ja no... O sigui, l'únic que farem amb el canvi climàtic serà aminorar la seva velocitat, perquè hem generat aquest monstre, diríem. O sigui, això ja va a una marxa a velocitat de crucero. I nosaltres el que podem fer és aixecar una mica el peu i fer que no corri tant, d'acord? Molt bé, anem a veure una mica el transport actual. El primer, fixeu-vos, el consum energètic per sectors a Catalunya, fixeu-vos en el transport. Fixeu-vos en el transport,
quasi la meitat del consum energètic global prové del transport. El sector domèstic, 14%. El sector industrial, el doble, 27%. El sector serveis, també un tant per cent important, el 12%, i el sector primari, que és un sector relativament petit, que hauria de ser una mica més gran, però relativament petit, només el 4%. Fixeu-vos en el transport, i mireu ara amb el transport, agafo el transport només i fixeu-vos on estan les màximes emissions generades. 60% vehicle privat, 11% furgonetes, 26% transport de mercaderies. Furgonetes i transport de mercaderies, entre elles dues, fan el 37%. Fixeu-vos que casualitat. Vale? Ui, perdó, estic mirant el xat i aquí l'Enrique diu que no veig res ni sento res. Algú li pot dir que si ho veieu bé? Li podríeu comentar, si us plau? Si ho veieu, vosaltres, la majoria de gent ho veu bé i ho escolta bé? Si m'ho poseu en el xat ens ajudeu una mica a entendre si tenim algun petit problema. Segueixo, en tot cas. Vale? Fixeu-vos el transport per carretera, que és principalment el que s'emporta la majoria del consum i emissions. Vale? Fixeu-vos que l'aviació civil, el 13,4%. El transport ferroviari és ínfim, 0,5%. Fixeu-vos la navegació. Vaixells i avions van a la part, i hi ha molts, fixeu-vos que és una mica especial, i després altres, 0,5, perquè hi ha altres sistemes de mobilitat, però que ja les emissions són molt més petites. Centrem-se amb els vehicles, fixeu-vos. El transport, ara, amb aquests 3 últims mesos, ens hem adonat que la societat funciona només amb camions i furgonetes. Hem tingut la nevera plena i no ens hem mogut de casa. En 3 mesos pràcticament no hem sortit amb el cotxe. Vol dir que, clar, ha passat alguna cosa. Segurament la mobilitat present i futura que hem estat fent a casa, amb teletreball i de més, ve per quedar-s'hi. Segurament haurem d'anar canviant la nostra mobilitat i fer, per exemple, per anar menys dies a la feina i fer tot el que puguem sense haver-nos de desplaçar tants quilòmetres. Anem a veure una mica amb més detall, vale? Fixeu-vos. La problemàtica de la mobilitat és la que genera principalment aquest problema, que en grans ciutats és molt clara, això és la ciutat de Barcelona, però en ciutats capitals com Manresa, Terrassa, Sabadell, 70, 80.000, 60.000 persones, 200.000 persones movent-se alhora, amb una mobilitat poc pensada, poc raonable, l'únic que genera és això, l'esmog, la boira fotoquímica. La suma de contaminants de tota la crema de combustible fòssil dels nostres vehicles que són hiper poc o massa poc eficients. No? Fixeu-vos, anem a veure quins mitjans de transport tenim com a sostenibles i anem a veure què podrem fer amb la nostra mobilitat. Avui parlarem primer dels mitjans de transport. Clar, algú diria és molt fàcil, no? Això ja ho sabem, però jo m'haig de moure, anar a treballar i fer 20 quilòmetres cada dia, o 10, o 50, o 30, o el que sigui, no? A mi m'agrada molt preguntar, recordeu els vostres avis quants quilòmetres feien per anar a treballar? Poseu-me al xat. Quants quilòmetres feien els avis? Ja no parlo de besavis o avis, els vostres avis. Quants quilòmetres feien per anar a treballar? I en quin mitjà de transport anaven? Bé, jo m'agrada recordar que el 70% de la població mundial segueixen anant com els meus avis. 70% de població mundial. Vol dir que només el 20 i alguna %, 25, 26, no ens apropem al 30, bueno, sí, ens apropem al 30, però no som al 30 encara, vale? Som els que ens movem massivament cap a tot arreu. Ens busquem feines allà on hi hagi. Si haig de fer 50 quilòmetres, el faig. Si haig de fer 30, el faig. Busco feines i la millor feina que trobi, per economia, pel que sigui, perquè em paguen millor, perquè em sento millor cuidat, diríem, no? Doncs me'n vaig allà. Però clar, no deixa de ser un error.
sí que evidentment particularment és complicat, però no deixa de ser un error fer molts quilòmetres cada dia perquè ens hem ficat, hem generat i estem generant i accelerant un problema de dimensions descomunals com el canvi climàtic, esgotament de recursos, conflictes en el món, per aconseguir aquest petroli que nosaltres estem utilitzant, costos extraordinaris cada vegada més, aunque aquests 3 últims mesos el gasoil hagi baixat, això ja sabeu, és conjuntural, quan torni a començar tot es dispararà. Vale? Clar, què passa? I aquest conflicte dels que tenen i els que no tenen, aquí mateix. Qui té vehicle i s'ho pot pagar, va amb vehicle. Qui no té vehicle, comencem a tenir cada vegada més persones que no poden permetre's el luxe de tenir vehicle. I això és una que s'ampliarà. Molt bé, què podríem fer? Vale? Primer, mirem les emissions per quilòmetre. Fixeu-vos, grams de CO2 per passatger i quilòmetre. Mireu, caminar, 0,0. Bicicleta, una altra vegada, 0,0. Ja no us pregunto jo a algú de vosaltres, algú va cada dia en bicicleta o caminant a la feina? Poseu-lo, sisplau, perquè així també entenem en el Bages quants de vosaltres camina o va en bicicleta, ni que sigui esporàdicament, de tant en tant, que mira, doncs hi ha dies que ho faig a mitges, fins i tot hi ha algun dia que agafo l'autobús, algun dia a peu, algun dia en bici, algun dia en cotxe, perquè va bé saber aquesta modalitat, vale? Fixeu-vos quants grams de CO2 per passatger quilòmetre. Després el tramvia, amb 14 grams. Després l'autobús. Després la motocicleta. Després el vehicle particular. Després el vehicle gros, vale? El vehicle de gran cilindrada, vale? I, per últim, en avió. Evidentment, en avió no anem a treballar. Algú sí, Hi ha gent que se'n va a Brussel·les o a Madrid cada dia o cada 2 dies. Segurament no és la majoria dels nostres casos, però la majoria de la gent va en vehicle, en cotxe, i n'hi ha gent que va en transport públic. Fixeu-vos la implicació que té. Veieu que darrere de cada icona, caminar, bicicleta, al costat hi ha una altra icona que diu un numeret. No sé si el podeu veure, si amplieu la pantalla. Aquest numeret és la quantitat de gent mitjana que va en cada mitjà de transport. Fixeu-vos que el que més porta són sempre l'autobús, mitjana de 12,7 per trajecte de quilòmetre, i el tramvia, que aquest és molt ciutats grans com Barcelona o altres ciutats europees, 156. Fixeu-vos, però vehicle particular 1,5 i en avions 88. Bé, això és una mica per pensar-hi el nostre model de mobilitat com el tenim. Lo primer, hem agafat el Bages, gràcies al Marc, el tècnic de l'Agència Local de l'Energia d'aquí del Bages, ens ha passat uns quants números de trajectes típics, ¿vale? Que són, per exemple, Sallent-Sant Vicenç de Castellet, segur que hi ha algú que ho fa, de vosaltres, o similars, ¿vale? 25 quilòmetres cada viatge. 2 viatges cada dia, anar i tornar, 440 viatges l'any, serien 220 dies de treball, ¿vale? Serien 220 anades, 220 tornades. Això és una distància final de 11.000 quilòmetres. A aquests 11.000 quilòmetres li sumem els caps de setmana, una volta que vaig a veure un familiar o vaig a comprar. Nosaltres li hem calculat uns 15.000 de mitja. Algú sabria dir quants quilòmetres de mitjana fa en cada vehicle? D'aquests que m'heu dit, dos vehicles, un petit, un gran... Quants quilòmetres feu l'any? Sisplau, poseu-lo en el xat, perquè així també veiem una mica quants quilòmetres i el trajecte habitual que feu. O sigui, faig anualment tants quilòmetres i el meu trajecte habitual és, no sé, per dir alguna cosa, Sant Vicenç de Castellet, Manresa, per dir alguna cosa, no sé, poseu-lo, perquè així també entenem una mica, ens anem, coneixem una mica millor, ¿vale? Molt bé, el Martí ens diu que és impossible, està a 15 quilòmetres i molt mal comunicada. El Rafa Espejo ens diu, faig teletreball de la jornada, però quan m'he de desplaçar he d'anar en cotxe. Sí, si la mala comunicació de transport públic és sempre, o sigui, que és la que tenim tots i totes, ¿vale? 15.000 quilòmetres és una mitjaneta bastant normal, ¿vale? És la mitjana de moltíssima gent. Si fico 2 cotxes és més, ¿vale? Perquè hi ha moltes famílies que no tenen 2, tenen 3 o tenen 4, ¿vale? O sigui, no, ¿vale? Aquí el Rafa ens diu que 25.000 i uns 10.000, l'altre que és el familiar que fa servir, o sigui, uns 35.000. Molt bé, doncs això de 15.000 multiplica-ho per 2,2, per dir alguna cosa. Perquè ara veurem emissions, veurem costos, ¿vale?
Sant Joan molt mal comunicat amb Manresa. Molt bé. Seguim. Aquí. El primer és que aquests 15.000 quilòmetres, veieu a dalt de tot, és aproximadament 1,8 tones de CO2 l'any. Vehicle petit de gasoil. Vehicle petit. Si és un vehicle gran, nanai de la Xina. En consumeix molt més. Nosaltres us proposem el següent. Seguim fent, en vez de 15.000, només 13.000. Veieu la imatge de sota? Només 13.000. 2.000, passeu-los a transport públic. Dissabtes, festius, caps de setmana, dies que digueu, mira, aviam, vaig intentar agafar l'autobús. És més lent, però feu aquesta proposta. Us animem a fer-la. Feu el que vulgueu, evidentment. Us animem a reduir només 2.000 quilòmetres. Que fixeu-vos que és un estalvi de 250 quilograms de CO2 l'any. Aneu a agafar el transport públic perquè sempre que pugueu, mira, un dissabte hem de baixar a Barcelona, agafeu el tren, aneu a Manresa, estació, és una opció, feu el que vulgueu, evidentment, sigueu lliures, però com a opció, no? De dir, vinga, va, de tant en tant amb la família anem a agafar el tren, anem mirant el paisatge i parlem i veiem amb la família i cantem si cal, no gaire alt que els altres passatgers no... Però m'enteneu? O sigui, intenteu fer sempre que pugueu una opció del cap de setmana que és un dia tranquil, que no hem d'anar corrents amb l'hora al coll com un dia de cada dia. Vale? Aquesta és una opció de mobilitat. Segona opció de mobilitat. Conducció eficient. Els 13.000 quilòmetres que quedin d'aquells 15.000, fixeu-vos, podem estalviar entre un 10 i un 20% si fem conducció ecològica i eficient. Què vol dir? Mantenir el cotxe que teniu, pressió de pneumàtics correcta, circular amb velocitats sempre moderades, evitar accelerar les brusques, aquelles sortides fent roda. Això és el que fa que, a més, incrementa el consum, i realitzar canvis de marxa tranquil·lets. En motors de benzina entre 2.000 i 2.500 reproduccions per minut, RPM, i motors dièsel entre 1.500 i 2.000. Vol dir que només sortir, segona, tercera, quarta, o sigui, ràpidament canvieu de marxes i aneu fent consums moderats. Vale? O sigui, intenteu no accelerar massa i anar al mateix trajecte, més o menys el fareu en el mateix temps, vol dir a vegades sortir 3-4 minuts abans de casa per no anar petat de temps, i fem aquest consum A++. Recordeu que hem parlat aquesta setmana de l'A+, A++. Intenteu fer una conducció, ja que teniu aquest cotxe, abans d'anar cap a un cotxe més eficient, ara en parlarem, feu eficient la vostra conducció. Intenteu fer algun quilòmetre més durant l'any. Vale? Molt bé. De les motos ens pregunta l'Enric Puig, avui no en parlaré, però en tenen consums, i algunes, d'un-i-do, aquestes grosses tipus d'allò, s'assemblen a vehicles, 4-5 litres al 100, vale? Aquí el Paco López ens diu entre 1.000 i 12.000 quilòmetres. Bueno, d'un-i-do. Bé, anem a veure què passa amb una conducció eficient. Un vehicle convencional, us he posat un vehicle de 5 litres, vehicle petit. Perquè la majoria de cotxes que diuen que el fabricant diu 5,5, no gasten 5,5. Gasten 7. Per què? Perquè no només anem més ràpid del que toca, sinó que el fabricant quan diu 5 és perquè ha fet un banc de proves absolutament eficient, con tot de cara i allò amb el mínim pes possible i tot, clar, en el dia a dia de stops, semàfors, accelerades, que se m'acaba el semàfor, accelero, mai aconseguint el consum que ens diu el fabricant. Però fixeu-vos si fem un 15% menys de consum, accelerant menys, anant suau, en marxes llargues, fixeu-vos. Al final de 13.000 quilòmetres, en vez de 650 litres, 552, 100 litres menys. I mireu el cost, 100 litres menys, com 130 euros menys a l'any, que són per la vostra butxaca, però també són menys emissions, són menys esgotament global, és un litre de gasoil que no utilitzo ara, no s'ha de transportar i podrem augmentar la quantitat d'anys que ens queden de reserves. Vale? I després anem a veure, ara ens centrarem una mica en l'eficiència dels vehicles. El vehicle a benzina, dalt de tot, vale? El vehicle de benzina, el 100% de l'energia, ja us podeu imaginar que no va parar al moviment. El moviment va parar només el 25%. Tot el que més són perles. Us heu fixat el motor com es posa? Que crema? Emissions, rodaments, desgast, olis... Ara veurem una mica les seves emissions.
Un vehicle elèctric, per exemple, l'invertim. El 100% de l'energia que col·loco, eficient és el 75%, o sigui, el moviment es converteix en un 75% del que he carregat. Clar, què vol dir? Que un vehicle de benzina, cada litro de benzina que poso, només s'ha convertit en moviment 0,25 litros, 250 grams de benzina. Tot el més ha sigut inútil, calor, fum... Vull dir que d'eficiència molt poca. Això ho sabíeu, per cert? Teniu una mica idea de l'eficiència dels motors? El de benzina és un motor tèrmic, se'n diu motor tèrmic, són motors creats en el segle XIX. Al segle XX s'han desenvolupat molt i hem arribat a tecnologia super extraordinària. 25% d'eficiència, vol dir que és molt poc eficient, d'acord? I en vehicle elèctric, fixeu-vos, portem invertint uns 20 anys en tecnologia de vehicle elèctric, aunque el vehicle elèctric es va inventar també al segle XIX, ¿vale? I a principis del segle XX a Barcelona hi havia vehicles elèctrics, pocs, però hi havia. I tenia molt poca autonomia, però quan va arribar el cotxe de gasoil, el cotxe dièsel, ¿vale? Diríem, i el cotxe benzina, el motor tèrmic, llavors va arrossegar i se'n van portar aquells vehicles elèctrics incipients. ¿Vale? A mi que m'agrada la història, me l'he llegit diverses vegades perquè m'agrada molt. I anem a veure una mica consums, emissions... Lo primer, cotxe benzina, la primera línia de dalt. Un cotxe benzina, que sabeu que els benzina gasten una mica més que el dièsel, ¿vale? Bueno, una mica, quasi un 20% més, estaríem en un cotxe petit 6 litros cada 100, l'equivalent a 57 quilowatts hora, ¿vale? Consum gasoil, 5 litros cada 100 quilòmetres, l'equivalent a 55 quilowatts hora. I mireu un cotxe elèctric per fer 100 quilòmetres, i us ho dic a més en primera persona, 15 quilowatts hora. En el meu cas, jo en consumeixo 11, perquè faig conducció en cotxe elèctric, conducció eficient, per intentar que gasti menys encara. ¿Vale? Posem-la en una mitjaneta de 15 kWh. Fixeu-vos, globalment, cada 100 quilòmetres d'energia global, sigui elèctrica o sigui benzina, no importa, un utilitza 57 kWh i amb l'altre en 15 fem el mateix, per fer exactament el mateix. Un litre de benzina en emissions de CO2, ja se'l requadra de sota, emetrem 2,16 quilos d'emissions. En gasoil són més emissions, per això se li està donant una mica de canya, a part de les de CO2 amb altres emissions, 2,49 quilos, i en elèctric, fixeu-vos, 0,241 quilos. Diríem, si no té cap emissió l'elèctric, bueno, un moment, l'electricitat que arriba al nostre cotxe, fins i tot, ho vaig dir l'altre dia, que sigui 100% renovable, al meu cas, per exemple, el de molta gent que té un vehicle elèctric, ja tenim comercialitzadores renovables. Fins i tot així, el mix energètic és el que és. Vol dir que jo estic molt tranquil perquè l'energia que estic comprant és 100% renovable, però, clar, derivada del conjunt i mix energètic estatal són 241 quilos de CO2. Però fixeu-vos les emissions. 12 quilos, 12,8, 12,45 els benzina dièsel i només 3,65 el mix elèctric. Clar, si tots demanem comercialitzadora 100% renovable, el mix elèctric baixarà fins a lo més proper a zero, d'acord? Anem a veure, a més, aquestes emissions no només de CO2, ¿vale? Per cert, algú de vosaltres té cotxe elèctric? O un híbrid? O algun cotxe que gasti menys? Poseu-lo, sisplau. O algun cotxe que tingui, que quan arribo al semàfor el ralentí es para. El start and go, ¿vale? O stop start, es diu també a vegades, que és allò de que quan arriba un semàfor, ell sol s'apaga, i quan arrenco, quan poso la primera, ell sol arrenca. Poseu-lo al xat, que així també sabem una mica, entenem una mica millor la mobilitat, ¿vale? Fixeu-vos a les emissions provenents d'un cotxe benzina. El primer, fixeu-vos, CO2, que és el primer que sempre parlem, però mireu el NOx, SOx, NOx, diòxid de nitrogen. Aviam si hi ha algun químic per aquí. El diòxid de nitrogen més l'aigua, l'H2O de l'atmosfera, algú sap quin químic fan? H2O més NOx. Algú sabria dir quin tipus d'àcid fa això? Molt bé, primera pregunta. Segona pregunta. Emissions de la benzina que cremem o gasoil. SOx, diòxid de sofre. Segona pregunta. Algú sap
el diòxid de sofre més la humitat ambiental, l'H2O, l'aigua que hi ha a l'ambient, quin és el tipus d'àcid que genera? SOX més H2O. Molt bé, aviam si algú em contesta. Molt bé, el Manuel em diu àcid nítric, fantàstic. I el Rafa ens diu àcid sulfúric, molt bé. Molt bé, dos àcids fantàstics per conviure amb la raça humana, diríem, no? Clar, són allò que se'n deia de la pluja àcida, que sembla que ja no se'n parla. No, no, estan ahí cada dia. Aquests 3 últims mesos, la pluja àcida ha baixat a nivells brutals. Jo que m'agrada mirar aquestes coses, ha baixat moltíssim. Clar, què passa? Deixar d'emetre contaminació a través de la crema de combustibles fòssils, sigui vehicle, sigui caldera de gasoil, no l'oblidem, sigui gas natural, que el gas natural també contamina. Vale? Clar, què ens passa? Tot això fa que els al·lergòlegs, allò que us deia el primer dia, el 50% de les al·lèrgies provenen d'aquests contaminants. Clar, no l'oblidem. Vale? I fixeu-vos, el vehicle, a més, abrasió de pneumàtics, frens i embragatge, emissions de PM, PM10 o PM2,5, que són les partícules, vale, en suspensió que també són dolentes, no són bones. Vale? Un moment. Miro una miqueta l'aviam com va el xat, que veig que esteu contestant. La Marta Fígols diu cotxe nou, de fa 4 anys i dièsel, a punt de comprar un híbrid, però sempre faig interurbà i no m'ho van aconsellar, em van enganyar. Bueno, no, però si has de comprar un cotxe elèctric nou, val la pena anar-se cap a un cotxe nou, millor anar-se cap a un elèctric abans que un híbrid. Encara falta desenvolupar una mica més d'idea, ¿vale? El segon, per interurbano tampoc me lo recomienden, ¿vale? No tinc cotxe ara, el vaig donar al meu fill i no penso en tenir de cap. Surt més a compte un taxi, i tant, molt més a compte, Ric, quan és sortides esporàdics, o una altra opció, que és compartir cotxe. I una altra opció, que és tenir un cotxe entre 2 o 3 famílies per moviments esporàdics i un petit aplicatiu al mòbil dels dies que ho agafa cadascun. Una agenda molt fàcil perquè puguem compartir els gastos del segon cotxe familiar. Hi ha moltes coses a fer. Vale? I la tercera cosa que emeten els cotxes de benzina i dièsel són emissions que s'evaporen. Aquestes que marco com el cursor. Vale? Vale? Són les que s'evaporen a través del propi motor. N'hi ha. No només surten pel tub d'escapament, sinó el propi motor que genera aquesta contaminació. Vale? I les emissions d'un vehicle elèctric, que no és zero, evidentment CO2, SO2, SOX, NOx, això res, ínfim, va parar al sector elèctric, però ja us ho heu fixat, 4 vegades menys, i quan més demanem, això es pot canviar, quan més demanem companyia 100% renovable, més baixa aquest nivell. Diferent és d'un cotxe, que si no el canviem no... Vale? I fixeu-vos, emissions per abrasió, pneumàtics i frens, el mateix que un vehicle convencional. Clar, els frens segueixen sent fren de disco, això segueix sent igual, d'acord? Molt bé, anem a veure vehicle dièsel, vehicle elèctric. Anem a fer comparacions. Primer, vehicle dièsel petit, preu de compra, 16.000, manteniment anual. He posat un preu mitjà, o sigui, preus ja sabeu que hi ha de tot tipus. Hem agafat el mitjà de les vendes que hi ha per Catalunya. La majoria de gent, el mitjà és aquest. Hi ha gent que compra cotxes de 8-10.000 i gent que compra cotxes de 26.000. I de més, de molt més. Aquesta és la mitjana. Fixeu-vos manteniment anual, revisions, només 250 euros. Cuidao, que aquí a partir del tercer quart d'any això va pujant, ja ho sabeu, els tallers mecànics. Consum cada 100 km, 55 kWh, 5 litres de gasoil aproximadament, però de l'energia 0,118 euros al quilowatt hora. Mireu elèctric. Fixeu-vos que us he posat 29.000 euros, però ojo, 29.000 euros un model petit, pot haver de més cars i de més baratos. Hi ha també diversos, 5.000 euros d'ajuda al govern, vol dir que ja és menys, ja són 24.000 i fins i tot es poden trobar de 20.000, n'hi ha. Jo he posat un preu mitjà, per comparar, que diu, hòstia, és que és un cotxe bastant més car, hem d'invertir 6, 7, 8, 10.000 euros més que un cotxe de benzina, vale? Manteniment, 75 euros. Parlo en primera persona, no m'ho han dit. Tinc un cotxe, aquest farà el tercer any, i les revisions són d'això, d'aquest calibre, 60, 70, 80 euros. Consum cada 100, 15 kWh. Cost cada kWh, 0,093 euros. Vale. Anem a veure, extrapolat. Anem a veure. Manteniment a 10 anys, un cotxe dièsel, 2.500 euros. Consum a 10 anys, 82.500 kWh.
comparat amb l'elèctric, mireu, a sota 10 anys, només 22.500 kWh. Pensem en global, en energia del planeta, amb una li extraiem en 10 anys 82.500 kWh i amb l'altra només demanem 22.500 kWh. Preu d'energia a 10 anys, amb impostos 9.000 euros més, 9.000 euros, vale? Que li hem d'afegir al cost de compra, i mireu, preu d'energia a 10 anys elèctric. I parlo en primera persona, aquests són càlculs reals de quan consumeix un vehicle elèctric. Només poc més de 200 euros l'any d'electricitat amb tarifes nocturnes. Mireu les emissions de 18 tones a només 5 tones, fixeu-vos. I això vol dir que al cap del seu cicle de vida, 10 anys, només 10 anys, a 15.000 quilòmetres, no me'n vaig a 200.000, 300.000 quilòmetres, 15.000 a l'any. Fixeu-vos, el cost d'un i el cost de l'altre, el compra-manteniment més energia a 10 anys, d'un petit dièsel ens anem a 28.000 euros. Hem doblat quasi el preu. Fixeu-vos l'elèctric, seguim incrementant però molt poc, perquè l'electricitat és molt més econòmica i el motor és molt més eficient. Són les dues variables. Fixeu-vos que en 10 anys amb un vehicle elèctric haurem estalviat estalvi econòmic de 1.300 euros. És més econòmic un vehicle elèctric que un vehicle de benzina en un cicle de vida. Clar, quan comprem un vehicle no el comprem i punto. Compro i començo a pagar. Estalvi energètic en 10 anys, 60.000 kWh de menys que he extret de lo que seria l'energia global mundial i he estalviat 13 tones, més de 13 tones de CO2 en 10 anys. Un moment, que estan passant coses. Alguns estan dient que els vehicles elèctrics són molt cars. Bueno, un moment, depèn. Ens ho hem de mirar així, fent números. De fet, us dic i us adelanto més coses. Tots els moviments interurbans, que per aquí ens han dit que no us van aconsellar, vehicle elèctric. El vehicle elèctric, molt poca gent l'aconsella. Però un moment, quants quilòmetres feu cada dia? La major part dels vehicles elèctrics que tenim en el mercat sobrepassen els 200 quilòmetres d'autonomia diària. Jo en el meu cas tinc el més petit del mercat, 300 quilòmetres d'autonomia. Li tret 260, 270 i algun dia 310, Si faig conducció ecològica, això sí, si accelero a tope i vaig donant canya tot el dia, llavors l'autonomia baixa. Però fins i tot que em baixés molt, em baixaria a 180 km dia. Quants quilòmetres feu cada dia? Ara en parlarem, Martí. Cost de reciclar un vehicle. Un moment, de reciclar no, de generar en la seva vida quina implicació global té un vehicle elèctric o un vehicle de benzina. Ara ho veurem, la pròxima imatge. Estava fent una petita reflexió. Ho enteneu? Potser no necessiteu comprar un cotxe elèctric de moment. Conducció ecològica. 15% de reducció de quilometratges fent transport públic, caminant, bici i movent-se menys. Clar, això també és factible, no cal anar cap a un vehicle elèctric. Que el volem el vehicle elèctric? Ja el tenim. La mobilitat diària de la majoria de la gent són 30 quilòmetres, 50 al dia, 80 al dia, 100 al dia. De què estem parlant? Fixeu-vos, poseu, sisplau, quants quilòmetres feu cada dia. Quilometratges diaris. Jo us poso un exemple. Jo el meu quilometratge diari, quan surto a la feina, són 70 quilòmetres. Tinc l'oficina, visc al Bruc i me'n vaig a Rubí. 70 quilòmetres, 35 d'anada, 35 de tornada. Si visito clients, ajuntaments, escoles, centres de formació, doncs depèn, però a vegades vaig a Castelldefels i torno, 90 quilòmetres, vale? Exacte, aquesta pregunta. Quants quilòmetres feu cada dia en el vostre trajecte habitual? Molt bé. Què vol dir? Jo quan torno cada dia, la bateria li he baixat el 20%, el 25%, el 30%, arribo a casa, l'endollo, el programo perquè es carregui a les 2 de la matinada, que és l'hora més barata del dia perquè tinc una tarifa amb discriminació horària i a més indexada, perquè de veritat m'apliquin l'hora més barata del dia, ho hem parlat aquests dies endarrere. I llavors el que faig és directament, amb un vehicle, amb el meu vehicle elèctric tinc més que de sobres. Dic més, vaig fer els números i jo en 7 anys m'he pagat el vehicle gratis, perquè m'estalvio quasi 200 euros de benzina anterior. I tenia un vehicle híbrid, vaig estar 12 anys amb un vehicle híbrid. Clar, dels primers que van sortir del país. Què passa? Molt bé, per anar a treballar al Martí diu 270 a la setmana. Mira, carregaries una vegada a la setmana. Podries carregar cada 2 o 3 dies, Martí. Quan surto en 300-150, de sobres. I fa 200,
la majoria dels cotxes que hi ha en el mercat, tots fan anar i tornar 200 quilòmetres en un sol dia. Però pots carregar pel camí, perquè hauràs de parar a dinar, pararàs a esmorzar, pararàs a visitar un client, pararàs a l'empresa que vas a... jo què sé. O sigui que, en el sentit de que n'hi ha de sobres amb un vehicle elèctric. Jo no aconsello comprar vehicles elèctrics a dojo. Vinga, tot... No. Mireu del cotxe que teniu, optimitzar-lo, de fer una mica menys de quilòmetres cada any i, a més, fer conducció ecològica. Això és important abans de canviar el cotxe. I el tercer, a més, si feu ja conducció eficient, quan us arribi un vehicle elèctric, és sine qua non. O sigui, vehicle elèctric s'ha de conduir eficient. Vale? I passem. Moltes vegades ens fan aquesta pregunta. El cicle de vida i emissions de CO2. Cicle de vida i contaminació. Molt bé. Mireu. Producció i eliminació de vehicles. Les dos de dalt de tot són vehicles de benzina. Els tres de sota, vehicles elèctrics. Anem a explicar un a un, perquè s'entengui. El primer, petroli, vale? Dièsel. Petroli vol dir benzina. Vehicle benzina, vehicle dièsel, la producció i eliminació de vehicles és molt similar. La producció de combustible amb benzina i amb dièsel són diferents, vale? I després les emissions de gasos de CO2, que és principalment on el seu cicle de vida és brutal. Clar, cremant benzina, petroli, que és un material fantàstic, és un mineral fantàstic, però que l'estem cremant a dojo per fer mogudes molt simples, diríem. O sigui, com a material, com a recurs, és fantàstic, però l'estem malbaratant d'una manera massa simple. Vale? Fixeu-vos. Mireu, aquesta pregunta, i què passarà quan s'hagin de canviar bateries? Mira, és que està aquí, en aquesta imatge. Fixeu-vos un vehicle en la producció i eliminació del vehicle. En verd, una mica més que el vehicle de benzina i cotxe, perquè aquí sumem bateries, sumem tot el més. Pneumàtics són iguals, pastilles de fre no són iguals, la xapa és la mateixa, la tapisseria és la mateixa. Vale? Clar, què passa? Tot això hem de tenir clar que... Ui, un moment, Aquí. Hem de tenir clar que podríem tenir perfectament, aquí es veu claríssim que en emissions de gasos de CO2 pràcticament res, però fixeu-vos que el primer vehicle on viu, o sigui que és la tercera línia, la del mig de la 5, la del mig, si comprem energia renovable, millor la implicació global en emissions i contaminació global. Què vol dir? Us poso exemples. N'hi ha projectes de reciclatge de bateries que quan la bateria s'ha quedat a la meitat d'un cotxe, que ja el 50% es considera que com que ha baixat molt l'autonomia, no es llença, 50%, una bateria de 40 quilowatts és 20, és 2 vivendes, Cada vivenda la mitjana són 10 quilowatts, de mitjana, cadascú té la seva, però la mitjana són 10 quilowatts. Serveix, per exemple, per un particular. També serveixen, per exemple, per un carregadors de vehicle. S'estan fent, reciclant 3 i 4 bateries de cotxe totes juntes per ficar-les en un punt de càrrega de vehicle, que va comprant a la xarxa, però quan arriba un vehicle que necessita molta xitxa alhora, la bateria li dona aquella xitxa aquella potència necessària, durant mitja hora, 3/4 hora, perquè el cotxe carregui molt ràpidament, i després el punt de càrrega va carregant a poc, quan el cotxe ja marxa, va carregant aquelles bateries reciclades. Hi ha projectes europeus en aquest sentit. Fixeu-vos, si en vez de comprar energia verda en comprem, que seria la quarta línia, en comprem electricitat mixta, que és la mixta de la UE. A Espanya és una mica menys, però la mixta UE globalment és més curta, fixeu-vos, menys implicació d'emissions en producció i eliminació. I mireu l'última només és teòrica. Què passaria si tota l'electricitat d'Espanya i d'Europa fos de carbó? Impossible, no, el carbó l'estem tancant, però bueno, és com han fet un càlcul teòric i mireu, llavors sí que tindria més implicació. Fixeu-vos, construcció, producció i eliminació és una mica més que un cotxe convencional. La càrrega ambiental de la bateria és important, però el seu cicle de vida no, que és el que ens hem de mirar. I això és un estudi europeu. És un estudi que l'han fet unes quantes universitats, en les quals han demostrat que això que a vegades diuen que contamina mucho. No. Bé, revisem una mica tot el que hem parlat, ¿vale?
Marga, bueno, ara que dius d'això també m'ho pregunto. Mira, ho diu, queda ben clar en aquesta imatge. I aquest, com que quedarà en un vídeo, el podreu tornar a veure, el podreu ensenyar a la gent. Jo fa molts anys que ho estic explicant a la gent, que és cert que la bateria quan es fabrica té una càrrega ambiental molt gran. Per això no recomano posar bateries on hi ha una instal·lació solar. No ho recomano. És millor que la bateria estigui al cotxe i que el cost de la bateria solar vagi a parar a l'aïllament de la vivenda i que en tot cas la bateria que haguem de tenir que sigui la del cotxe. El nostre cotxe farem 60-70 km al dia, tornaré a casa i encara em quedaran 25 kWh a les 7 de la tarda. Doncs jo li dono 2 o 3 quilowatts, que és el que necessito pel sopar i tal, del cotxe cap a la casa. El meu cotxe baixarà 20 quilowatts només, de 25 que venia es quedarà 20, li agafaré 3, 4, 5, i després el cotxe a la nit, a la 1 de la matinada, tornarà carregant amb opció nocturna, d'acord? Bé, s'ha entès això? Bé, la pregunta que ens diu Rafa, ara la contestarem. Jo el que us volia dir només és que pensem-hi perquè globalment tenim un problema greu, de greus dimensions. No és el problema la bateria del cotxe. Fixeu-vos, la gent que a vegades en qüestiona bateria de cotxe no qüestiona la bateria al costat d'una placa solar. I en canvi jo sí que la qüestiono, no té sentit. Llavors hi haurà un moment en què tindrem una casa ben aïllada, una producció solar amb un consum ínfim dintre de casa. Vol dir que hauré baixat calefacció i hauré baixat electrodomèstics. I tindré un vehicle que em podrà portar energia elèctrica cap a casa nostra. Fixeu-vos, i juguem amb aquesta modularitat i podré intercanviar amb la xarxa. Quan necessito compro, quan no necessito jo me la passo cap a casa meva, podrem jugar. Això és el que se'n diu la Smart Grid, que és la xarxa intel·ligent, d'acord? I us passo una altra imatge, que seria això, una mica de pros i contres de vehicles, perquè moltes vegades, veiem els pros. Els pros fan molt menys soroll, tenen un impacte ambiental molt menor, poden regar-se amb energia renovable i autòctona, ens podem produir una part de lo nostre, de la que produïm nosaltres, a la llarga són més econòmics, sense cap dubte, i són més eficients energèticament. Segona cosa, contres. Tenen una autonomia limitada, però pel dia a dia no, Jo el que he fet per contrarrestar això, em vaig ficar al cap que si algun dia havia de viatjar més quilòmetres, llogo un cotxe. És més barat llogar un cotxe a 25 o 30 euros al dia, 3 dies o 5 que faig una sortida a no sé on, que intentar mantenir un cotxe, un híbrid, que me lo haga todo, però el meu diari són 60 quilòmetres cada dia. I un híbrid, a més, tinc els problemes del vehicle, del motor combustió i el del motor elèctric. Tinc 2 problemes, no un. Com a reflexió, ahí lo dejo. Segona, contra. Actualment no hi ha punts de recàrrega a tot arreu. És cert, cada vegada en tenim més, però no a totes les cantonades. O sigui, hem de mirar, hi ha aplicatius de mòbil molt xulos, jo en tinc diversos, que miro cap a on vaig, a Manresa, miro per on hi ha. Si és Manresa anar i tornar, jo treballo a l'Ajuntament de Manresa, per exemple, amb temes de pobresa energètica, de tant en tant vaig, no em cal, anar i tornar per mi són 50 quilòmetres, no. Jo arribo amb autonomia, no em cal carregar, vale? Triga força estona en carregar, de moment sí, ja comencem a tenir punts de càrrega ràpid, però encara hem de parar mitja hora, 3 quarts, 1 hora o 2 hores per carregar com a mínim el 80% de la bateria. Quan dic entre 1 hora i 2 és que hi ha vehicles que van més ràpids o més lents, són força més cars de compra, és veritat, però el seu pro és que acaben sent més barato. O sigui, compra més cara, més barato en la seva utilització. Recordeu que aquests dies us anava dient, jo no soy tonto, compro barato. Un híbrid és més barato que l'elèctric i em llenço. Surt més car en el seu cicle de vida. I requereixen de tallers especialitzats, és veritat. Qualsevol mecànic encara no el toca. Les marques tots en tenen i la majoria de tallers de marca agafen el vehicle elèctric, d'acord? Si teniu algun dubte, aneu-lo que ara ho repassem, Vale? Aquí diu l'impost dels vehicles elèctrics ja són una part important dels impostos es carreguen els combustibles fòssils. Ens ho diu el Rafa, sí, i més que es carregarà el combustible fòssil. Ja veureu quan el gasoil bonificat de la calefacció deixi d'estar bonificat. Cuidao, que no se'n parla encara. Ja veureu quan algú digui, bueno, s'ha acabat. Ja veureu com molta gent, fotrà un brinco del sofà quan ho llegeixi al telediari i farà, uau! Clar, hem de gravar qui contamina. Ens agradi o no, és que s'ha de gravar. Què passa? A l'impost elèctric, ara mateix,
En vehicles elèctrics l'impost vol dir el consum elèctric. Bé, l'avantatge és que ens ho podem produir nosaltres. En un moment donat, si es posa la cosa més xunga, teulades, vinga. Jocs públics que produeixen electricitat autòctona. Clar, aquesta és la diferència. Ara mateix, el gasoil, el gas, tot ve de fora. Tot ve, hem de tenir bones relacions geoestratègiques en el món. Vale? Bé, això serien punts de càrrega, per exemple, aquest que veieu aquí que diu punt de càrrega, en plaques solars està a Rubí, i aquest és un que jo vaig a carregar de tant en tant, perquè tinc l'oficina relativament a prop, és públic, de moment cost zero per la càrrega, però no importarà si algun dia cobren, no importarà, pagarem, doncs com ara, doncs ara carregar un dipòsit em gasto 50-60 euros, carregar un dipòsit elèctric em costarà 2 o 3 euros, que és el que costa. O sigui, jo estic fent 100 quilòmetres amb menys d'un euro, perquè ens entenguem, ¿vale? Manuel diu que para pocos kilómetros no sale a cuenta. Bueno, jo recomano para pocos kilómetros ves tirant amb el teu vehicle, fes conducció ecològica, intenta fer menys encara. ¿Vale? Què en penses de l'opció motors de pila d'hidrogen? Diu el Joan Zapata. Jo, ni parlar-ne, zero, oblida-te'n. No. L'hidrogen no és una font d'energia, és un vector, amb la qual haig de produir l'hidrogen per després utilitzar-lo. No té recorregut. En vehicle particular, massiu, per treballadors, per gent que necessita un cotxe utilitari. N'hi ha cotxes d'hidrogen, sí, però élite, no és, de moment no és factible. A mi personalment vaig posar les piles fa 10 o 12 anys, jo mirant els primers que es van fer, els fuel cell es diuen, però no tenen recorregut. Bé, conclusions de vehicle. 4 vegades menys de consum entre un elèctric i un benzina, o entre un benzina i un elèctric. Cost per quilòmetre 4,3 vegades menys, cost total 1,5 vegades, o sigui, menys, costa menys, vull dir, en una visió global de 150.000 quilòmetres, i si feu 20.000 a l'any o 30.000 a l'any, molt més, O sigui, m'he ajustat allò al dir, només amb 15.000, que és una mitjaneta molt raonable, estalvi d'emissions 3,4 vegades menys. Anem a repassar una mica. Recordeu el primer dia que us vaig dir que una vivenda, una família emetia 5 tones de CO2 a l'any i que amb mesures senzilles podem aconseguir el 19% de reducció. Ahir vam parlar en plaques solars un altre 17, 15, 17% menys, estem al 30%, no arribem, ens hem de posar les piles en vehicle. No només en vehicle elèctric, si acabo amb vehicle elèctric, 100%, companyia 100% renovable, totes les mesures d'estalvi, aïllo, bomba de calor, tot, puc arribar a tenir una reducció del 76%, hauré d'invertir al voltant de 34.000 euros, però, cuidado, m'estalviaré més de 34.000 euros en 10 anys, perquè el cotxe és més econòmic, la calefacció és més econòmica, la nevera és més econòmica, o sigui, sempre que fem inversió en eficiència, sempre acaba sortint a compte, amb la qual podem aconseguir reduir emissions i estalviar diners. O sigui, el car és no fer res. El car i l'insostenible és no fer res, seguir com estem. Què vol dir? Que cadascú ho faci a la mida que pugui. La gent em diu, escolta, jo no tinc 30.000 euros per un cotxe, ni jo. Però quan et vas comprar el cotxe que tens ara, tenies 30.000, segurament el vas comprar a plaços, igual, però fes igual. O sigui, quan hagis de canviar el cotxe, en vez de gastar-te 16.000 en un cotxe a benzina, gasta't 10.000 més, només 10.000 més, un extra. Els 16.000 ja te'ls gastaves. O sigui, no és un cotxe que val 30.000, és un cotxe que val 10.000 més. Ho enteneu? O sigui, posem-li lògica a això. No sortiu corrents a buscar el cotxe. Feu conducció eficient. Millor de fer una mica menys de quilòmetres. Podem fer coses abans. No ens quedem amb el cotxe sí, cotxe no. Jo soc molt de parlar poc de cotxes elèctrics. Però bueno, com a conclusions, Vale? Per aquí el Manuel ens diu cotxes de gas. Bueno, jo et diria personalment, seguim cremant un combustible fòssil. No té cap recorregut. És una transició. Però què fem? Invertim en transformar el nostre cotxe a gas, fer una inversió de 1.500, 2.000, 3.000 euros per cremar gas, combustible fòssil. No sé si m'entens, és que no té recorregut. A més, dipòsit de gas a dintre el cotxe, que sí, és molt segurs, però bueno, busqueu per internet. De tant en tant ha petat algun. O sigui, a mi personalment no m'agraden gens. Segueixen cremant gas, que és un combustible, una mica més barat, és cert, i una mica menys contaminant, també és cert, però seguim emetent CO2.
Llavors, en la transició ho veurem de tot. Evidentment, perquè la vida és diversa. I molta gent va al taller i li diu, escolta, tu transformes, mira, hi ha un taller aquí i allà. Sí, quantes benzineres de gas coneixes? Com adaptarem totes les benzineres? O sigui, és molt complicat. De dir, el millor és fer menys quilòmetres, mobilitat sostenible, caminar, bicicleta, transport públic, fer menys quilòmetres, conducció eficient, i quan s'hagi de canviar el cotxe, 1 any, 2, 3, 5, quan toqui. Llavors, repensament, jo us recomano 100% elèctric. I el dia que hagueu de fer un viatge llarg, jugueu un cotxe. I si és més llarg, i el meu cas, que jo treballo per Espanya, de tant en tant vaig a Madrid o vaig a Càdiz, o sigui, faig feina d'aquesta de gestió energètica, vaig en tren. No agafo el cotxe. Anem lluny, agafem el tren. I si algun dia he estat a Càdiz tota una setmana treballant i necessitava fer un viatget perquè havia d'anar a visitar algú, o he llogat un cotxe un dia, pago 20 o 30 euros com el taxi, pago 20 o 30 euros i ja està. I la mobilitat s'ha de repensar globalment, completament, val la pena, ¿vale? Molt bé, última imatge, reflexió final, piràmide invertida, si us plau. Vehicles particulars, a baix de tot. Mobilitat amb avió, a baix de tot. Que cadascú viatgi tot el que vulgui, però fixeu-vos que on tenim el problema és amb aquesta mobilitat. Hem de ser feliços anant al Montseny, anant al Pirineu, que tenim un patrimoni natural en el país fantàstic. No cal viatjar tant. Jo us animo a... O sigui, jo sóc l'home més feliç del món quan faig vacances amb la meva família aquí prop. Me'n vaig al Montseny, me'n vaig al Pirineu. Cada any me'n vaig al Pirineu. Ens anem una setmaneta a caminar, a gaudir de l'entorn. No hi ha cap entorn en el món que es compari amb el Pirineu. Amb la qual cosa, ja hem fet tots els viatges que havíem de fer amb l'avió. Tots, jo també, hem fet viatges transoceànics, ja està. O sigui, jo ja m'he tallat el llaç, ja està, doncs ja s'ha fet. Ara miro per internet, busco el Google Vief i me'n vaig a Pensilvània. I miro i dic, mira que bonic és tot. No em cal viatjar. O sigui, perquè m'he conscienciat en que hem d'intentar emetre menys contaminació. Que cadascú faci el que vulgui, viatgeu el que us doni la gana, el que us vingui de gust, però poseu-li consciència perquè el futur depèn de que nosaltres ara i que els nostres fills ara prenguin aquesta consciència i prenguem decisions. No cal prendre decisió radical i dràstica i que tot vagi malament, sinó a poc anar canviant cap a un model més sostenible. Bé, passem a l'última imatge i ara respondrem alguna de les preguntes que han quedat penjades. Vale? Ara el company, un segon, un moment, ui, què ha passat aquí? Vale, un momentet, no marxeu, Fins ara, a mi m'agradaria que em donéssiu una mica el vostre, si us ha agradat, si no us ha agradat, si ha anat bé, si no, o sigui, com ha anat. M'agradaria que seguiu fent preguntes, que us volem contestar, vale? El company de Marc i el company Joan, que entraran ara en la sessió, els estic enviant, un segon, una nova sessió, perquè no sé què ha passat, hi ha hagut la sessió que teníem oberta, s'ha tancat, però ara la tornem a obrir. En principi, ara us estic enviant, en un minutet entraran, vale? Marc, què tal? Ah, molt bé, fantàstic. No sé si aquesta sessió... Hola, Marc, què tal? Un moment, que torno a posar això. Poso una mica l'àudio. Ara, Marc, hola, què tal? Hola, què Hola, tal? Marc, com estàs? Molt bé. Perfecte. Sí? Com estem? M'agradaria poder, amb el Joan que ens falta, perquè pugui entrar, vale? Aquí. Aquí ja el tenim. Fantàstic. Ara ja us obro una mica més. Jo, en principi, m'agradaria fer, Joan, si ens ho permets, d'un parell de minutets. Ui, que no et veiem. Aquí. Ara sí, ara sí. M'agradaria 2 o 3 minuts que acabem de contestar alguna de les preguntes. Què tal, Marc? Com ho veus? Com ha anat? Doncs trobo que molt bé, com cada dia. Trobarem a faltar, perquè ara Sí? aquestes tardes ja t'estàvem interioritzant. Les persones més o menys estem sent les que participen al xat, ja n'hi ha moltes que ens coneixem, o sigui que crec que es trobarà a faltar. Respecte a la sessió, bueno, perfecte. Vull dir, ho has tornat a deixar clar. Moltes imatges, vull dir, jo el que he vist,
t'has carregat els mites contra el vehicle elèctric que fan molt mal i segueixen fent molt mal i al xat es veu que la gent els té també interioritzats i també els comenta que són l'autonomia del cotxe. Avui en dia tenim cotxes amb molta autonomia, això ja no és un problema, en viatges curts. El tema del reciclatge de les bateries, que has parlat de la segona vida que se'ls està donant a molts llocs, per exemple, l'estadi de futbol de l'Ajax Amsterdam, em sembla que és, un estadi holandès en el qual han ficat tot de bateries de segona vida, o sigui, de bateries de cotxe elèctric, que ja en tenen molts. Sí. I la contaminació al llarg de la vida útil, que hi ha una imatge que has penjat que jo aquella me la guardo, que està claríssima, o sigui, queda claríssim. Respecte a les preguntes, poqueta cosa. La veritat és que ho has contestat gairebé tot. Jo sí que en tenia una que potser és un tema que no ha sorgit, però que crec que sí que potser ens pots aclarir una miqueta, és si jo visc en una comunitat de veïns i puc ficar un punt de recàrrega, el puc ficar? És fàcil? Sí. Amb la nova llei de propietat horitzontals obliga, per així dir-ho, o no limita a que un particular pugui posar un punt de llum de càrrega, un punt de càrrega de vehicle elèctric, un PDR es diu, punt de recàrrega, al pàrquing comunitari. De fet, hi ha dues opcions. Directament des del teu comptador, no és més problema que un electricista que t'ho tregui, que a més els comptadors estan a baix de tot, a sobre del pàrquing, o dos, pot ser comunitari, de la línia comunitària amb el seu comptador, i que aquest usuari liquide cada mes el que marqui, en aquest cas, el pacte amb la comunitat. Jo recomano individual, per evitar problemes. De fet, hi ha fins i tot ajudes als punts de càrrega col·lectiu, O sigui que hi ha ajudes no pel cotxe elèctric, sinó pels punts de càrrega. I si fas el punt de càrrega que quan tires una línia ja deixes un tubo més gros per poder passar per més veïns, l'ajuda és més gran. O sigui, ja està previst tot això. Perfecte. Llavors, és que bàsicament ja ho has contestat tot, Ja per acabar, em queda una pregunta del Manuel que diu que si ens toca canviar de cotxe, ens recomanes que igualment comprem un elèctric encara que fem pocs quilòmetres o malgrat que fem molt? Bueno, no necessàriament. Jo el que recomano és, quan més quilòmetres, millor. Segona cosa, si feu 1.000 quilòmetres l'any, aneu en taxi, és més econòmic, sense cap dubte. Tercera cosa, si teniu possibilitat de compartir cotxe, que mira, és que fem tan pocs quilòmetres, escolta, pots trobar algun familiar teu, un veí que us poseu d'acord en tenir un vehicle entre els dos, un vehicle entre els tres, i a lo millor veureu que us sorprendreu. I quart, tireu de projectes que ja funcionen de vehicle compartit, busqueu per internet. Per exemple, jo estic en un que es diu Som Mobilitat. Som Mobilitat és un grup de gent que ens hem posat d'acord per tenir no vehicles personals, sinó vehicles compartits en punts de càrrega públics i es comparteix. Ara mateix s'està posant una mica així, no de moda, però sí, com a mínim, s'està repensant. Ajuntaments que lloguen el vehicle al dematí, el vehicle compartit, i a la tarda queda pels veïns. Un ajuntament, pels seus serveis d'utilització diari, necessita vehicles, els ajuntaments tots necessiten vehicles. Doncs un vehicle que al matí dona de 8 a 3 servei municipal i a la tarda és utilització de veïns pagant el lloguer de les hores que utilitza. Lloguers a 5 euros l'hora. Un cotxe elèctric per 5 euros l'hora, un servei com aquest. Hi ha un ajuntament amb el servei que es paga a través d'aquest servei dels particulars, pràcticament no ha de pagar res pel lloguer de matí, perquè el que fa és posar el punt de càrrega gratis i és com un entente cordiale de particulars i privats. I no haurà de llogar, per exemple, els vehicles de policia, els leasing dels vehicles públics no tenen cap sentit. Podem tenir vehicles compartits, o sigui, és una opció a treballar. Això ja s'està fent, hi ha diversos ajuntaments que ho estan treballant. Perfecte, i una mica per insistir-hi en el tema de que el Rafa ens demana que quina és l'autonomia mínima per la que es recomana un cotxe elèctric. Vale, bueno, a l'hora de comprar un cotxe elèctric és que ara l'autonomia mínima de la majoria de cotxes són de 150 quilòmetres en amunt. Fa 10 anys els primers que van sortir tenien 120 quilòmetres, algú fins i tot 90. Que ja donava pel dia a dia, però era una mica justet. Ara mateix, amb 200-300 quilòmetres, n'hi ha gent que em diu, fixa't, Marc, ens diu, per què no hi ha cotxes amb 1.000 quilòmetres d'autonomia? I jo pregunto allò castizo, ¿pa què? Però si el teu moviment diari són 70 quilòmetres, per què vols carregar una bateria de 80 kWh que val una millonada, que té una implicació ambiental brutal per utilitzar el 10%?
el 6%, és que no té cap sentit. O sigui, hem de posar seny. I posar seny vol dir, jo necessito un cotxe de 60 km diari, 440 mogudes a l'any, doncs ajustem-se aquí. Que després, 10 vegades a l'any hem de fer més quilòmetres. Lloga un cotxe. Molta gent té dos cotxes, doncs el segon cotxe familiar elèctric. O sigui, no estem allò que anem descalços i hem de fer la... No, ja venim de tenir vehicles, doncs el mateix, anem a integrar-lo i fem una mica l'esforç d'entendre que si no fem un esforç mental, que és l'actitud, que és la que hem de canviar vers la mobilitat, no ho canviarem. O sigui, només lluita, vehicle elèctric o benzina, quilòmetres, autonomia, no avançarem, perquè clar, en 10 anys de vehicle elèctric, diríem, de comercialització de vehicle elèctric, li demanem la mateixa autonomia que el vehicle tèrmic que porta 120 anys de desenvolupament. M'enteneu? Clar, és que ja arribaran. O sigui, no us preocupeu. Mobilitat sostenible és aquella en la que està repensada. Si seguim en el nostre cotxe habitual sense repensar-hi més, tenim un problema. I quan ens comencin a gravar els impostos per contaminació, per vehicle a benzina, per vehicle de combustible fòssil, llavors ens empenedrem, ostres, em podia haver canviat i no ho vaig fer. Bueno, no sé si ho he contestat. Crec que queda clar. Res més. El xat jo crec que també els ha quedat bastant clar tothom qui ha pogut participar-hi. Per tant, agrair-te una vegada més la teva xerrada i la teva forma de divulgar, que com sempre et dic, ho fas senzill, però és que no sempre són tan fàcils d'explicar. No, és veritat. Gràcies a tu. Bueno, jo us diria, donem passar a Joan, que així que ens està esperant. Bueno, doncs moltes gràcies a tots dos, a tu Manel, per les explicacions que ens has fet. La veritat és que, com deia el Marc, ens ho has fet molt didàctic i realment ens ho fas fàcil d'entendre. I és difícil, és una feina difícil, fer fàcil i entenedor temes que són en realitat complexos. Abans de començar aquesta sessió estàvem parlant i jo els comentava que inicialment tenia preparat unes paraules de comiat d'aquesta setmana, però a través dels dies he anat veient que les explicacions que ens ha anat donant el Manel s'ha centrat molt en un tema que ens interessa molt a tots, que és el fet de dir com podem estalviar calarons, fent petites accions en relació amb temes com la mobilitat que parlàvem avui o temes d'energia, com aïllar els nostres habitatges per tenir menys consum o les petites coses que podem fer per reduir la nostra factura elèctrica. I jo crec que, no sé si els que ens heu estat seguint aquestes sessions sou prou conscients de que el que ens està explicant el Manel no només té efectes a nivell personal, a nivell de la nostra butxaca, i no sé si hem sigut prou conscients del que ens està explicant és la importància que té la nostra contribució a la reducció de la petjada ecològica. Jo aquests dies llegia un article en una revista sobre un estudi que s'ha fet. Intentaré lligar aquestes sessions amb aquest estudi que us explicaré ara així resumit, que ha fet un equip de científics, han publicat a la revista Nature, perdoneu el meu anglès, revista Nature, entre els quals participava en Pep Canadell, que pels qui no el coneixeu, en Pep Canadell formava part del grup intergovernamental sobre el canvi climàtic de les Nacions Unides, que el 2007 els hi van donar el Premi Nobel de la Pau, per tant és un equip potent. Doncs bé, deia que aquest grup de científics acaba de publicar en aquesta revista el resultat d'un estudi sobre la reducció temporal d'emissions de CO2 durant el confinament forçat pel Covid-19. Jo intentaré lligar això amb el que hem estat parlant aquests dies, la importància que té això i
diria, els protagonistes que som nosaltres, encara que pensem que no. Cuiteu, un dels resultats més rellevants que s'ha extret d'aquest estudi és que en el pic del confinament, que es considera que va ser cap al 7 d'abril, la reducció d'emissions de CO2 a l'atmosfera va ser del 17%. Només a l'estat espanyol es va arribar al 32% de reducció. Aquesta xifra ens porta a valors d'emissions de l'any 2006. Fixeu-vos l'augment tan espectacular d'emissions de CO2 que s'ha produït en aquest període de 14 anys. Durant la inauguració d'aquest cicle de sessions us parlava de l'Acord de París, del Pacte Verd Europeu, del Pacte Nacional de Transició Energètica, de la Llei de Canvi Climàtic i dels plans d'accions per l'energia i el clima que tenen alguns ajuntaments. I ens preguntaven si davant d'aquest context tan global nosaltres podíem fer quelcom rellevant que tingués alguna incidència en tot plegat. Doncs bé, aquí és on lliga les dues coses, on lliga aquest estudi que s'ha fet i amb les sessions que hem estat veient aquests dies. Mireu, aquest estudi s'ha centrat bàsicament en 6 sectors d'activitat. En 69 països, 50 estats nord-americans i 30 províncies xineses. Els 6 sectors d'estudi han estat energia, indústria, transport terrestre, mobilitat, sector públic, residencial i aviació. Els resultats obtinguts ens diuen que el trànsit rodat és el factor que més ha contribuït a la reducció d'emissions, seguit de l'electricitat i la calefacció, és a dir, l'energia, i de la indústria. Aquests 3 sectors han representat el 86% de la caiguda d'emissions durant aquest confinament que hem tingut. Doncs deixant de banda la indústria, els altres 2 factors són precisament els sectors dels quals nosaltres hem estat parlant durant aquestes 5 sessions. Del trànsit rodat o mobilitat n'hem parlat avui mateix. De l'electricitat i la calefacció, és a dir, l'energia, n'hem parlat tota la setmana. Normalment ens deia el dilluns, i avui ens ho ha tornat a recordar, que una família tipus emet 5.000 quilos de CO2 l'any, 5 tones. Si mireu l'Indescat, ens diu que avui a Catalunya som al voltant de 7,5 milions de persones i que el nombre mig de persones que formen una unitat familiar és de 3. Per tant, estem parlant de 2,5 milions de famílies que emeten a l'any de l'ordre de 12,5 bilions, en lletra B jo diria de barbaritat, 12,5 bilions de quilograms de CO2. Per tant, el que nosaltres puguem fer a títol individual és rellevant? Doncs home, jo crec que, vist el que us acabo d'explicar, és evidentíssim que sí. Aquesta setmana hem pogut veure com amb petites accions aplicades a la nostra vida quotidiana podem passar de ser simples observadors a ser els protagonistes d'aquesta transició energètica. Som nosaltres els protagonistes. No esperem que ens ho vinguin a fer. Som nosaltres els protagonistes. Ho podem fer pel petit estalvi econòmic que suposa per les nostres terres, o ho podem fer per consciència ecològica. Però tinguem clar que aquest és el camí que cal seguir per contribuir a l'estabilització del clima. L'estudi del que us parlava abans ens diu que aquesta aturada forçada ofereix als estats d'una vegada per totes l'oportunitat de fer els canvis necessaris en el sistema energètic i en el sistema econòmic que ens ha de posar en la via de la descarbonització que parlàvem el passat dilluns, la sessió de dilluns. Aquesta aturada ens mostra en dades reals posades sobre la taula quin és el camí pel qual hem de transitar per aconseguir entre tots que les properes generacions tinguin un futur cert, un planeta sostenible, on tots els somnis siguin possibles. Bé, per acabar, vull agrair-vos des del Consell Comarcal del Bages, a totes i a totes, la vostra participació en aquests cicles de webinars. Durant aquests 5 dies heu estat moltíssimes les persones que ens heu acompanyat. La veritat és que estem gratament sorpresos, no? El fet que ens fa pensar que els temes que hem tractat són d'interès per la nostra comarca. Com a Agència de l'Energia del Bages creiem que hem complert l'objectiu principal que ens havíem marcat per la Setmana d'Energia i que era conscienciar la ciutadania del Bages sobre la importància de l'estalvi i l'eficiència energètica en el nostre dia a dia,
així com de les possibilitats que estan al nostre abast en l'ús de les energies renovables. Aquestes sessions ens han permès compartir amb vosaltres els coneixements sobre unes temàtiques que formen part de la nostra feina diària, del nostre dia a dia, però que a vegades ens fa molt difícil de fer-vos arribar. També voldria agrair al ponent Manel Rivero de l'empresa Intian Ruai el seu esforç per presentar de manera tan didàctica i entenedora uns conceptes que no sempre són fàcils d'entendre. Finalment, voldria agrair a la Diputació de Barcelona i especialment a l'Enric Coll de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat per haver-nos donat l'oportunitat de coorganitzar aquesta activitat i facilitar-nos totes les eines per fer-ho possible. I ara ja acabo ja. Recordar-vos a tots que aquestes webinars quedaran enregistrats al canal de YouTube del Consell Comarcal del Bages perquè les podeu consultar, compartir tantes vegades com vulgueu. També dir-vos que des de l'Agència d'Energia del Bages estem, com no podria ser d'una altra manera, a la vostra disposició per totes aquelles preguntes o propostes de millora o suggeriment que es vulguin. Res més, us esperem el proper any, tot esperant que aquesta pandèmia estigui ja superada i que ens permeti ser una setmana d'energia menys virtual que aquesta. Donem doncs per tancat aquest cicle de webinars i us animem a participar a la resta d'activitats que s'estan realitzant al nostre país en el marc de la Setmana de l'Energia. Res més, moltes gràcies. Salut i energia neta. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, doncs bona tarda. Donem per conclosa aquesta sessió.